Puigdemont i Casamajor. Pensen festejar que jo sigui detingut. Jo crec que el Puigdemont és molt llest, ell ja sabia que vindria i que faria el que ha fet i que simplement ara els Mossos el que estan fent és, bueno, fent veure que el busquen, però no el busquen.